Després del que ha passat al circuit de Sochi, ja no es pot esperar més. Vol que el trepitgin, que li passin pel damunt una i una altra vegada, i és que l'asfalt del circuit de Catalunya vol rebre ja el Gran Premi d'Espanya de Fórmula 1, una prova que marca el començament de la campanya regular europea, una prova que serà molt diferent a les 4 anteriors que hem vist a uns escenaris molt contrastats. Els pilots arriben aquí, al circuit de Barcelona-Catalunya, la seva pista habitual de proves, un laboratori que coneixen perfectament. Ara ja s'ha acabat el temps de fer experiments. Han tingut 4 curses per provar exactament com són els cotxes d'aquesta temporada. I diuen que justament a partir d'aquest Gran Premi veurem moltes novetats en tots els vehicles i a la fisonomia en conjunt del campionat. De moment, empat entre l'equip Mercedes i l'equip Ferrari, amb Sebastian Vettel liderant el campionat mundial després d'haver guanyat 2 de les 4 curses disputades. Les altres 2, una per Lewis Hamilton, l'altra per Valtteri Bottas, que es va estrenar a Rússia per primera vegada ara com a pilot de l'escuderia Mercedes. Veurem què passa en endavant, perquè aquesta prova de casa ha de marcar un canvi de rumb a la història del campionat. Una prova que es presenta molt interessant per tots aquests canvis i per les promeses que han fet els responsables de Liberty Media, els nous gestors del campionat, d'introduir novetats a la Fórmula 1 a partir d'aquesta cita, a partir del Gran Premi d'Espanya. Més enllà de Mercedes, que està patint amb les noves suspensions del seu W38, més enllà de Ferrari, amb el seu cotxe que de moment ha estat capaç de guanyar 2 curses aquesta temporada, trobem una Red Bull que està patint moltíssim, també amb les suspensions, però especialment amb la unitat de potència Renault. I pel que fa als pilots espanyols, Carlos Sainz està puntuant regularment amb el seu Toro Rosso i demostra cursa darrere cursa que té capacitat per pilotar un cotxe que hauria d'aspirar a metes superiors a les que està protagonitzant actualment. Quant a Fernando Alonso, 4 curses, 4 abandons, complicada situació per l'equip McLaren, que diuen que aquesta prova pot marcar un canvi de rumb, que diuen que a partir d'aquí Honda presentarà moltíssimes novetats en uns motors que ja sabem que per l'any vinent estaran en els Sauber. També acompanyaran a McLaren? Això no ho sabem encara, perquè n'hi ha que diuen que McLaren la pròxima temporada portarà motors Mercedes. Les claus del futur de McLaren les podrem saber també aquí, al circuit de Barcelona-Catalunya, on la formació de Woking confia en l'airar al vol. Mentrestant, Fernando Alonso vol no decebre aquesta afició, complirà segur les graderies del circuit de Barcelona-Catalunya. Aquesta serà la seva cursa abans d'anar cap a les 500 milles d'Indianàpolis, el repte que es planteja immediatament el pilot asturià.